agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-8020. 2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia, estem a les portes d'una nova ona de calor que potser no és a la Safor on més la notarem, serà més bé a les comarques del centre interior de la Comunitat Valenciana, on avui, esta vesprada i demà, les temperatures màximes s'acostaran als 40 graus. Així a la costa sempre agraïm els efectes de la brisa de mar que es deixa sentir sobretot a partir de migdia i que deixa l'ambient més bascós però una miqueta més fresc. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa a comentar, l'anticicló que abraça tota la península ibèrica, a diferència dels últims dies que els fronts de núvols tocaven de refiló al nord peninsular, ja queden a la zona de Gran Bretanya, a la zona nord i centre d'Europa, mentre que així apenes tenim alguns núvolets en les zones del Cantàbric, però núvols que apenes deixaran quatre gotes. Pel que fa a la previsió, atenció, avui a les temperatures han pujat un poc les temperatures mínimes, hem tingut presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral, esta vesprada es vol algun núvol decoratiu en zones de muntanya, però el més significatiu és la pujada de temperatures que notarem especialment a les comarques del centre i de l'interior, on els termòmetres podrien arribar a tocar els 38, 39 o fins i tot els 40 graus, temperatures de 33, 34 graus en les zones més pròximes al litoral. A més, les condicions meteorològiques amb la calor, el risc d'incendis forestals és extrem pràcticament a tota la Comunitat Valenciana, però preferentment en les zones més interiors on més pujaran les temperatures. Hem començat el dia amb presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral. Ahí podem veure aquest dia gris que tenen en molts punts de Galícia, del Cantàbric, del País Basc, però així, una volta s'han desfet aquests núvols baixos de primera hora del matí, està lluint el sol i pujaran les temperatures. Ja han pujat lleugerament les temperatures mínimes en algunes zones. A l'interior encara trobem valors relativament fresquets, fins i tot per davall dels 15 graus en algun punt de l'interior. A bona part de les comarques més centrals, temperatures entre els 15 i els 18 graus. I de nou, des del centre cap a la costa, temperatures que no han baixat dels 20, 22, 23, 24 graus en tota la nit. Així a la Safor, és on hem trobat les temperatures més altes de la nit a la Comunitat Valenciana, amb aquests 24 graus de Gandia o de Tavernes de la Valldigna i d'Oliva, 23 graus ha sigut la mínima de Bellreguard i la de Xeraco i de 9 graus la de Barx. La previsió ens indica que haurem de tindre paciència amb la calor perquè ha vingut per quedar-se uns dies. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
De moment, situació meteorològica marcada per l'estabilitat absoluta. L'anticicló, situat a l'Atlàntic, fins i tot puja una miqueta de latitud, bloqueja el pas de qualsevol perturbació que pugui arribar des de l'Atlàntic. Ara bé, tenim baixes pressions relatives damunt la península Ibèrica, que s'acosten demà més encara sobre la Comunitat Valenciana, i a partir de migdia podrien impulsar un poc menys del sud-oest, que mantindria les temperatures tan altes com les d'avui, perquè a 1.500 metres d'altura comprovem com aquest embolsament d'aire càlid marca l'isoterma de 30 graus just al sud-est de la península, just a la meitat sud de la Comunitat Valenciana, que serà on tindrem les temperatures més altes. Amb aquestes condicions, demà algun plogim, algun ruixat de caràcter dèbil al nord peninsular, on les temperatures encara queden a ratllar al voltant les més altes dels 25 graus. Però atenció, ja això es vora 40 graus de Madrid, és 41 que tindrem a Sevilla, a la zona sud d'Extremadura, a bona part d'Andalusia, és 37-38 graus que tindrem a Múrcia i també així les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. Amb aquestes condicions, un dia tan calorós com el d'avui, també en presència d'alguns baixos en zones de litoral, temperatures mínimes que no tindran canvis o tendiran a pujar, les màximes tampoc patiran canvis, tindrem alguns núvols de vesprada en zones de muntanya, a última hora del dia en zones de litoral, els vents fluixos, la mar molt encalmada i les temperatures tan altes com les d'avui. Temperatures que en algunes zones podran baixar 1-2 graus, però encara els valors més alts tindran la situació entre els 36 i els 39 o 40 graus a les zones més interiors i a la costa de temperatures per damunt dels 30 graus. Amb aquesta situació hem d'extremar la precaució davant els incendis forestals, que demà continuaran sent molt alts a tota la Comunitat Valenciana, especialment a aquestes zones més interiors on més pugen les temperatures, i estar molt atents, recolzar el lema de la Generalitat Valenciana de Stop al Foc, perquè la nostra actitud, la teua actitud, pot marcar la diferència. Recorden, tenen al seu abast el telèfon 112 davant de qualsevol emergència. I sembla que divendres baixarien lleugerament les temperatures, però especialment a la meitat nord de la Comunitat Valenciana, on fins i tot es notaria una miqueta de vent de mestral. A la resta, les temperatures poden baixar lleugerament, però no seran una solució per a aquesta calor que estem patint, que comencem a patir a partir d'avui i que es mantindrà el cap de setmana, perquè el cap de setmana parlarem de vents fluixos, variables, una miqueta encara de mestral cap al nord i temperatures que després de la baixada de divendres de 1 o 2 graus es mantindran sense massa canvis al llarg del cap de setmana. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.